clases al artista, on tot l'alumne de primer de l'ESO realitzarà una batucada. A continuació, llegiran un manifest sobre la pau elaborat per l'Associació d'Alumnes del Centre. Convidem a tot l'alumnat i professorat a participar de l'acte. Avui, com cada any, el dia 30 de gener, commemorem arreu del món el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Enguany, continuem la necessitat de reivindicar un món en pau. Un món on no es normalitzen els conflictes armats, on s'acull a les persones refugiades i on no perdem l'esperança d'un altre món. Un món que comença a les nostres aules. Necessitem parlar més entre nosaltres, dialogar per aproximar posicions. Només el fet que dialoguem ja és un signe de resistència i un signe d'esperança. Necessitem esperança i sumar persones al costat que aposten per un món lliure de violències, més just, igualitari i solidari. L'alumnat de IES Violant de Casalduig i la Federació d'Associacions d'Estudiants FADES i Amnistia Internacional volem reivindicar un món en pau. No hi ha pau sense justícia. És necessari que construïm un món igualitari sense diferències pel nostre origen, orientació sexual, trets físics o qualsevol aspecte que ens fa a les persones valuoses, diferents i úniques. No hi ha pau des de l'individualisme. El que li passa a la persona al costat ens afecta. Som éssers socials i reivindiquem la comunitat com a font d'esperança i confiança en l'altre. No hi ha pau si som apàtics. Ens ha de commoure les injustícies i fer alguna cosa que quan veiem que algú pateix per les accions dels altres. No hi ha pau si no dialoguem i apropem posicions. Hem de ser capaços d'aproximar, de veure els reptes de futur que ens afecten i treballar junts. No som milions, però cada vegada som més. No hi ha pau on el bullying sembra per Sandra Peña, suïcidada en 2025, o Phoebe Prince, suïcidada en 2010, les dos per assetjament escolar. No hi ha pau sense empatia. Tots aquelles històries que ens fan girar el cap i demostren que qualsevol dia podria ser tu la víctima. Pensa en tu, pensa en els demés. És el moment de mirar al costat i sentir que necessitem els altres per a viure. Per això, junts cridem sí a la pau i fora la violència de les nostres aules. El futur està en les nostres mans. A continuació continuem amb una performance organitzada per la professora Sònia Domènech i amb l'alumnat de primer d'ESO. Esteu preparats, xiques, xics? Anem allà.
xulo, cadascú agafi una cadireta i la porta al lloc. L'últim que arribi paga l'esmorzar.